torna la jornada de les superheroïnes i els superherois a les escoles i instituts. Una jornada organitzada per la Fundació La Nineta dels Ulls, on es promou i es treballa la inclusió a les aules per mostrar el superpoder que tenim cadascú de nosaltres. Aquest any volem conèixer molts més superpoders. Ens hi ajudeu? Es pot celebrar en qualsevol moment del curs. Entreu a la web de la Fundació per més informació. I tu, quin superpoder tens?